Busca una postura que t'ajudi a portar una atenció relaxada i alerta al cos i la ment. Després d'establir aquesta postura adequada per a tu avui, fes algunes respiracions inicials, relaxants, profundes. Un cop et sentis estable, per desenvolupar una mica d'atenció constant, comença amb la consciència de la teva àncora, la teva respiració, o el cos, o un so. Durant aquests primers instants, torna aquesta àncora suaument cada vegada que l'atenció divagui. Totes les altres experiències que puguis notar, ja siguin sensacions i sons o pensaments i sentiments, pugen i baixen com les onades de l'oceà al voltant de la respiració o l'àncora principal. Pren-te una estona per a centrar-te d'aquesta manera. Després d'haver passat un temps amb la teva respiració o àncora corporal, ara pots ampliar la consciència i incloure les onades d'experiència més fortes que sorgeixen, les que criden la teva atenció. Practica, per exemple, amb el so. Sempre que sorgeixi un so més fort que la resta, deixa anar la teva atenció en la respiració o el cos i rep el so amb la mateixa atenció amable que dones a la teva àncora principal. Si la teva àncora ha estat tota l'estona un so, desvia l'atenció al so més intens que sentis en aquest moment. Anomena-ho suaument, escoltant, escoltant. I quan el so hagi passat o estiguis a gust amb ell, torna una estona a l'àncora de la respiració o el cos o el so habitual o una imatge.
De la mateixa manera que has notat el so, deixa ara que la teva consciència inclogui altres onades més o menys intenses d'experiència. Quan sorgeixen sensacions, emocions o pensaments intensos, allunya't l'atenció de la respiració i l'àncora principal. Desplaça la teva atenció per rebre aquesta nova experiència amb atenció i amabilitat. Pots anomenar-ho amb un simple reconeixement, xiu-xiuejant a la teva ment. Formigueig, formigueig. Tristesa, tristesa. Planificant, planificant. Quan l'experiència que estàs anomenant hagi passat o estiguis a gust amb ella, torna la teva atenció a l'àncora. La teva consciència s'alternarà ara amb l'atenció en la respiració o el cos o en altres experiències a mesura que surtin. Fes la pràctica senzilla. Quan apareixen diverses coses simultàniament, centra només en una experiència. Fixa-t'hi. Anomena-ho suaument. Quan hagi passat, torna a la teva àncora o reconeix la propera experiència intensa que sorgeix. Confia en la teva consciència per notar i permetre que sorgeixi el que sigui, agradable o desagradable.
Només aquí i ara, consciència amorosa del que sigui present. Deixa't convertir en el testimoni espaiós i relaxat de la respiració i el cos, o de les ones creixents i que passen de l'experiència. Prova de mantenir una atenció ferma i atenta enmig de totes les experiències. Centrada, atenta, a gust. I recorda mantenir el cor tendre per atendre el que sorgeixi amb consciència amorosa.
El so d'una campana finalitzarà aquesta pràctica. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.